Fot una bona carpa aquí, Pau. Allà, Pau, està allà, no pateixis. Que sobrat, Aquí TV3. Ha sigut molt dur, tio. Explica'ns com ha sigut el teu salt, com descriuries aquesta experiència? He fet un doble tirabuixó carpat. Sí? He acabat amb 3-6 recavidis, que és la nova modalitat d'aquest any. Sí, no? Sí. Aquí ara amb Armand Noguera. Armand Noguera, explica'ns la teva experiència d'aquest salt tan fascinant que has fet. Bueno, un gainer 160, 400, bé. Vale, tot correcte. Aquí Albert Tallant, TV3, Pantà de Sant Pons, Salt Gran. Ei! Està bé, està bé. Reportatge. Sí. Dit d'això ja convé brillar. Tu menges tot, no? Sí, però hi ha os, Pues el barcocs amb tanina, això que és com a ficció. No teniu per avui. Aquest tio no es banya ni madràs. És que l'he trobat aquí. És del Vial. Faig aquí uns moments. Ara. Estàs a frame. Que estàs dintre. Liant-la al pantano. Això és supercànic. Sí, començo i ja gravaràs. Sí. Adéu! I un montón de gossos. Sí, coses d'aquestes. A l'Obert Grills! A l'Obert Grills! Però de cara no saltaré, que em passo. Sí, de cara. I em demanareu kebab. Aquí, no? Bé, el barret. El barret! Que la primera escena del vídeo fos això. Fem un Titanic, Biel. Grava'ns fent un Titanic. Què vol dir això? El lloc per darrere. Tenen noms diferents. Saps què? Cap on he de mirar? Tu menges síndria. Que bona. I l'altre salta de cap. Clar, és la veritat. Ja. Ves brillant de Vogels. Ui! Ah! Sí, para el meu...
Merci, hòstia. No hi havia zero. La Luna, que no hi era. Feliç nit de pont. La va veure l'altre dia. És que com que no estàs molt per aquí... Quan de veure, Dos i mig ara. T'han desterrado, chaval. T'han desterrado. Joder, si m'has desterrat. Jo ho intento, vale? Estàs fora, Enric. Estàs fora. Jo ho intentaré, vale? Però mira. Vinga, anar a piano, que He de tornar a veure ella. m'he assustat. És el de regalar bon rotllisme. Algú vol fuet? Space for a dance in the meadow on our favorite place. No, anem allà, La pinya és la pinya. Armand, és l'auto... Va ser anant, sortint per l'altre pantà. Sí, si et passa alguna cosa, saltem. Doncs per mi quan vulguis. Quan vulguis, sí. No, sense por. Oliva, que tu passa res bé. Gas. Sí! És que salta superbé. Vale, doncs foteu-li, sí. Ràpid, sí. Gas. No em gravis, cabrón, que em talles el pixar. El cocodril del Neo. 2 i 3. aquí Bear Grylls. Demasiado. ¡Agáfala! Que guais. Me quiero separar las botas. Esta ronda ha sido más buena. Me he podido marcar el Mortal 180, ¿no? Sí que es verdad que Lucas con su traje de baño 2017, pues su aerodinámica es mucho más buena y los jueces lo tienen más en cuenta, ¿no? Para la puntuación del salto. Ahí vemos a Lucas con su traje de baño de vaca. Va, coño, que un fuego. Su salto ha sido bastante limpio, ¿no? Sí. Lucas, explícanos tu experiencia. Espera que m'ho feu. ¿Estás grabando ya? Sí, si vas parant en... Victoria Clínic. Bien. Victoria o Clínic, nano. Aquest tio està boig.
verdad es que Luke ha jugado bastante bien en esta ronda. Sí que es verdad que me he marcado un buen finger fang y 3 sets, pero él ha sabido hacer un Skyser 420 y sí que es verdad que mi entrada ha sido como un poco más buena, ¿no? Más limpia, pero bien, él ha jugado mejor, ¿no? El jurado ha decidido que se tenía que llevar la palma él, ¿no? Y bueno, no ha podido ser, ¿no? Lo importante es participar, ¿no? Y estar por el equipo. Bueno, la semana que viene, a la próxima jornada, pues estaremos ahí a tope, ¿vale?